creixent. Sí que és un dia laborable, des del matí, pluja, però tots aquests factors els hem de portar cap a nosaltres. Val? En el sentit de, no perquè jugar a casa ens ha de beneficiar res, però sí que hem d'estar molt més motivats a nivell d'imatge. La imatge que hem de donar avui ha de ser excel·lent. Ja no entro en temes esportius, sinó que a nivell extraesportiu. Tots els gestos que hi hagi d'haver avui, sigui el partit com vagi, evolucioni favorablement o desfavorablement, han de ser missatges i gestos positius. Creiem que el plantejament del partit s'ha dut a terme amb el pla operatiu que teníem pensat. En aquest sentit, Valenciana és una selecció potent pels jugadors que tenen tant de Fundació com de València, i a destacar el treball defensiu dels nanos, perquè al final es basava en estar sòlidament a nivell de fase defensiva i crear algunes situacions de contraatac. Sí que volíem tindre més la pilota, però bueno, el partit tampoc no s'ha donat per aquestes situacions, però sí que volem destacar el treball defensiu, que considerem que hem anul·lat els recursos individuals que tenien amb Baena, selecció espanyola, després Valera, Diego Collado, que són jugadors amb planters potents com Villarreal, València, evidentment teníem tota la informació d'ells, però al final sí que poden marcar detalls tècnics individuals, i creiem que les situacions d'un contra un, tant amb laterals i la defensa d'àrea, creiem que hem estat acertats.